La caça, una pràctica que ha coexistit des de sempre amb l'activitat humana. En molts indrets encara existeix per proveir aliment, però sembla ser que està desenvolupant altres funcions, des de l'àmbit lúdic fins a aspectes relacionats amb la conservació de la fauna. Durant aquestes últimes dècades existeix un conflicte evident amb aquesta activitat i no sembla fàcil poder arribar a consensos. Des de Geopolítics hem decidit donar veu a aquest sector i que ens expliquin quin és el seu punt de vista. Bé, quin és l'efecte del Covid-19 a la conducta de la fauna autòctona? Molt bones. Doncs l'efecte... Aviam, sí que la conducta canvia dels animals, o sigui que els veiem més... Animals que no els veiem mai, els veiem a la porta de les cases, cosa que no és normal. El que passa que nosaltres estem a dins del seu hàbitat, o nosaltres hem interromput el seu hàbitat. Ara, com que estan tranquils d'alguna manera, perquè hem estat tots confinats, continuem encara, no? Doncs, d'alguna manera s'han pres la llibertat. Ostres, sembla que estem més tranquils, doncs ara entrem allà on te faci falta, no? Clar, fins i tot no és tant ells ocupen el nostre terreny, sinó que recuperen un terreny. Correcte, no. Crec, és el meu punt de vista. I ara que estem en la primavera, és possible que això influeixi en la seva reproducció? Tot va lligat, la natura tot va lligat. Si plou, normalment, la vegetació creix, hi ha més aliment, no? Normal, no? Floreixen els arbres. Si no hi ha sequedat, doncs hi ha més aliment. Si hi ha més aliment, hi ha més animals, teòricament, que se'ls mengen. Llavors, els animals, és curiós, i es reprodueixen millor. O sigui, es reprodueixen més. És curiós, tot va lligat. I, clar, aquest any hem tingut a sobre un any bastant plujós. Ja la vegetació ha crescut molt i els arbres, sobretot, tindran gras i, tindran menjar pels animals, no? Perquè ens entenguem. Llavors, hi haurà sobrepoblació. Si aquí hi lliguem el fet que amb el Covid no podem sortir a controlar-ho ni fer res de tot això, doncs es pot convertir en un problema bastant greu. Una de les solucions seria capturar animals i portar-los a zones on no n'hi ha, pel que sigui, o sigui, perquè hagin agafat una malaltia, algun virus, alguna història, doncs allà reintroduir-lo i perquè allà n'hi hagin, no? Què vull dir amb això? Que a vegades has d'anar a buscar conills, per exemple, molt lluny i reintroduir tot un coto. Vull dir que potser s'ha quedat, no a zero, però s'ha quedat quasi zero. Inclús es vacunen, també. Se'ls vacuna i se'ls torna a deixar anar perquè no agafin la vírica i tot això, saps? D'alguna manera això també ho posa el caçador, vull dir, els diners, saps? Tot i això gestionat per medi ambient i tot, tot va lligat, amb permisos, Això seria una bona solució, no?, de cara a que hi hagi És una bona solució, però, clar, agafar tots o capturar tots els animals és pràcticament impossible, i més quan hi ha una sobrepoblació, saps? I el pagès no té prou amb això, perquè al final se li acaba menjant tot. Vull dir, és una alternativa, no? Després una altra, doncs seria el control hormonal, no?, que s'ha provat, per exemple, amb els senglars i així. Sí que han tingut efectes, però no els que s'esperaven, perquè han continuat criant, és curiós, Vull dir, val molts diners, aquesta és l'altra, també, vull dir, capturar-los, posar-los la vacuna aquesta, no?, hormonal, i després tornar-los a deixar anar i que no criïn, no?, només a les femelles. S'han trobat de porcs senglars amb cries. Clar, potser es passa un any o així que no cria, però quan han passat 2 anys ja no és estèril igual. Llavors ja torna a criar una altra vegada, estem igual. M'explico? Normalment,
Clar, si no hi ha menjar, doncs els animals marxen, no? A nosaltres tampoc ens interessa això, saps? Perquè si ells marxen d'allà, al final venen cap a baix a les poblacions i és on te fan mal, no? Que interessant. Doncs, Sí, sí, sí. sembrem camps a dalt, a la muntanya, en alguns llocs, no en camps molt grans, algunes zones sí, perquè els animals aguantin allà, saps? Perquè tinguin menjar. I en temps durs que hem passat, ara fa un temps que no, però temps molt durs que hem passat de sequera, molts caçadors, normalment al temps de veda i així, ens posàvem d'acord i fèiem bevedors, no? Vull dir, amb bidons o el que sigui, i els hi posàvem aigua. El que passa, bueno, ja són bevedors especials, perquè pràcticament no es noten, estan a la muntanya. I els hi anàvem a posar aigua perquè els animals poguessin beure. Aquesta és una altra, saps? I ajudem també els caçadors o societats en algunes zones on el conill ha baixat molt la població, el que t'estava dient abans, unes zones n'hi ha molt i les zones n'hi ha zero. A les zones on hi ha zero, doncs els hi fèiem caus perquè s'hi puguin amagar, saps? Amb llenya, amb tubos, o com fes falta, inclús ballat. Els deixàvem allà, amb bevedors inclús, perquè poguessin criar i allà poguessin reproduir-se bé i tornar-n'hi a bé. Aquesta és una de les altres. Bueno, altres solucions seria, com per exemple, posar, que és molt cara també, posar pastors en els camps, i allò on te fan mals, en les carreteres, autopistes, etc., que ja se sol posar, però no tota. Però què són? Que són pastors i valles perquè no passin els animals. Ah. Perquè no provoquen tant mals, saps? Però la població no la baixes. I com més població hi ha, també... Clar, és tota una cadena. Hi ha més risc de que agafin virus, de que al final baixi la població quan no interessa. Un altre mètode pel control de la sobrepoblació, aquest jo en persona no l'he vist, però sé que existeix perquè me l'han explicat i ho sé de moltes fonts, no? I els adormien quan hi ha els senglars, o sigui, amb dards tranquil·litzants, i llavors els sacrificaven directament. Ara, no et diré com, perquè és molt heavy, però els sacrificaven directament, saps? I sense aprofitar la carn ni res. Aquesta és l'altra, no? Però és un altre mètode que ells fan servir. O sigui, la dormen i directament els sacrifiquen. L'altra mesura és caçar-los. Potser la més dràstica, no? Però la que s'ha fet sempre. Aquí està, caçar-los i després aprofitar la carn. Com a caçadors, clar, ens tenen la imatge a nosaltres que a vegades, com entre cometes, com si siguéssim assassins, no? Però d'alguna manera també tenim els nostres ideals, no? I si ets un caçador normal, una persona normal, decent, doncs ja veure un animal mort a mi em fa cosa. I de veritat, no m'agrada, d'alguna manera. Però saps que ho has de fer o que és necessari, no? Nosaltres, normalment, quan actuem, és quan hi ha sobrepoblació. Que és quan ens criden i, normalment és el Departament de Medi Ambient o, de la Generalitat o inclús del Govern central, no? Que veuen que som necessaris en aquell moment, perquè normalment és quan fan mals en els camps o provoquen accidents, el que estava dient abans. Veuen que les altres alternatives no són factibles, llavors ens criden a nosaltres i nosaltres hi anem. I ens truca el president de la societat, per exemple, de caçadors, i li diuen, nois, tal dia, el que sigui, hauríeu de fer una cacera, ja està, per exemple, saps? A tal lloc, si és un lloc conflictiu, complicat, en el sentit que hi ha carreteres o el que sigui, inclús venen Mossos i tal, perquè no hi hagin accidents o històries. Sí, això és veritat, amb tots els permisos. I l'altra manera també seria, el pagès es queixa directament a la societat de caçadors i, si és temps hàbil de caça, doncs s'hi va. Si és un lloc que no hi ha perill ni res, doncs s'hi va. Si és un lloc que hi ha perill, s'avisa a l'administració i venen els Mossos.
i si és a temps fora de la veda de caça, doncs llavors sí que s'han de demanar permisos especials, o directament l'administració, o sigui, el pagès ho denuncia a l'administració i l'administració ve a buscar tu. L'equilibri cinegètic seria l'equilibri de la fauna, no? Però mitjançant cinegètic seria la paraula caça, d'alguna manera, no? Val. Controlar la fauna, no? Mitjançant la caça. Cinegètic és un control de la població dels animals. Ja ho entenc. Sí, control de la fauna seria, entenc jo, amb els diferents mètodes que poden existir i cinegètic es refereix específicament a la caça. És això? Exacte. Val. Has sentit a parlar, tu, de la lismània? Dels gossos? Sí, de les gossos, exacte. Vale, doncs la guineu també agafa lismània. I qui la tracta? Ningú. Doncs què vol dir? Que també ha baixat la població en alguna zona. I si ja baixa la població, si hi ha molt de conill, també es desborda. Saps? La guineu pràcticament ara ja ni es caça aquí. Hi ha zones que sí, però aquí ja... Està en perill d'extinció? No, perill d'extinció no. Perquè amb la lismània hi ha moltes que sobreviuen. Els gossos hi ha molts que sobreviuen, saps? Encara que sigui sense tractar, no? Però és un altre problema introduït, no? En tot l'ecosistema, que és molt complicat, no? Per exemple, en els animals, els senglars, no? Abans, jo recordo del meu avi quan era petit o així, que ell deia que dels senglars pràcticament no se sentien a parlar, ni provocaven mal, ni res de tot això, no? Perquè no n'hi havia pocs. Què vull dir amb això? Doncs que genèticament s'han mesclat amb porcs de granja. Tots són porcs. No sé si m'explico. Sí, que s'han mesclat aquestes últimes dècades. Però d'alguna manera, clar, els nostres són com... O sigui, els de granja és un porc millorat, no és un porc de la muntanya de tota la vida, no? Un porc salvatge. Millorat pels nostres interessos, Vull dir que crien més seguit poden criar i tenen moltes més cries. Què vull dir amb això? Que s'han mesclat. Per què? Doncs perquè fa anys que no em diguis ben bé el per què, se'n van deixar anar algú o es van escapar, no se sap. I es van mesclar entre ells i llavors... Els hem fet més forts. Exacte. Si abans tenien un parell de cries a l'any, perquè m'entenguis, doncs ara s'han trobat porcs, i jo ho he vist, amb 10 cries. O sigui, un porc amb 10 cries i pot criar 2 vegades a l'any, per exemple. Són animals intel·ligents, els porcs senglars? Ni tant. I tant que són intel·ligents, més del que ens imaginem. Què anava a dir? També, a l'hora d'adaptar-se, no? A l'hivern ens trobem, no? Els caçadors, que trobem alguns animals, alguns exemplars, que tenen el pèl crescut, una bestiesa, o sigui, alt, no? Un pèl alt, per no tenir fred, I a l'estiu te trobes uns senglars que tenen els pèls petits, vull dir, baixos, no? Vull dir, això és que s'adapten, és impressionant. És curiós, això. Llavors, què passa? Que si aquí afegeixes que no hi ha depredadors en aquest animal i no hi ha res que els mati, entre cometes, doncs es converteix en un problema greu. La reintroducció de depredadors podria ser una solució a l'equilibri de la fauna autòctona. El problema recau a l'hora de gestionar tots els actors que entren en joc. Quin depredador podria tenir un porc senglar? Aquesta és bona pregunta. Natural, no sé. Un depredador hauria de ser un llop. Un llop? Hi ha llocs que, sí, a Galícia, per exemple, n'hi tenen, deixen anar, però després és que és contraproduent. Arreglen una cosa i espatllen l'altra. Jo estic a favor que hi hagin llops, cuidado. Almenys a les zones on hi ha hagut sempre. Però, llavors, la gent, per exemple, que tenen ramats o tenen xais, el que sigui, doncs després, a vegades, si es descuiden, el que sigui, els maten xais. Els llops, que ells no saben diferenciar, ells busquen aliment. Clar, arreglen una cosa, però després espatllen, entre cometes, l'altre. També tenim altres animals, aquí que controlen. Per exemple, el conill pot ser l'esparver o la miloca, que són àguiles, que també els controlen. I sé que l'administració també n'ha deixat anar. Clar, nosaltres a vegades ens ho mirem amb un punt de vista, no? Com si... Jo crec que quasi tothom s'ho mira així, no? O sigui, muntanya, igual,
animals salvatges, lliures, però humans zero. Però és que nosaltres estem allà, d'alguna manera. Clar, si aquests animals, que jo no estic en contra que es reintrodueixin, cuidado. Però s'ha de tenir en compte també la gent que viu allà, per exemple, de ramats, de xais, i que d'alguna manera ells viuen i ens ajuden a viure a nosaltres. El manteniment de carreteres, el manteniment de boscos inclús, saps? Perquè hi ha, jo sé, bueno, normalment, a les zones on cacem o així, clar, si tu no arregles i no et despreocupes de tot, hi ha moltes zones que no hi pots accedir. Sobretot és molt important de cara als incendis. Sí. Saps? Perquè si no hi ha les carreteres obertes, està tot el bosc abandonat, quan hi ha incendis és impossible accedir-hi. I s'estassen les carreteres per poder passar, nosaltres, no? És lògic, no? Però després pot passar tothom, saps? Que és una cosa també... I ho paguem nosaltres, entre tots. Perquè l'administració, algunes ajudes donen, però van molt lentes i arriba un moment que no ho fem pel nostre compte i ho fem. Sí. Clar, nosaltres voltem, no? Veiem les coses. O sigui, tu, aquest corriol està brut, s'ha de netejar, doncs s'acaba fent. Aquesta carretera està tallada, l'hem d'arreglar, doncs l'arreglem. Clar, aquestes coses les vas fent, però l'administració pràcticament ho té impossible de controlar tot el territori. No sé si m'explico. I això està gestionat paral·lelament amb forestals? O es fa pel... Sí, això està gestionat paral·lelament. Ells en tenen constància, t'ho dic. Però està gestionat paral·lelament. Ells van per una banda, nosaltres anem per l'altra. Però si hem d'anar junts també hi anirem. Vull dir, sé que alguns també van junts, sempre t'ho dic. Molts caçadors estan a dins de l'ADF. L'ADF, l'Associació de Defensa Forestal, està molt lligat a l'administració. Realment no és de l'administració ADF, va pel seu compte. Què vull dir? Que quan l'administració ha de donar ajudes, li dona a l'ADF. L'ADF, com que hi ha caçadors pel mig, acaba tot va lligat. Tot va venir, es va reintroduir, el Cabirol es va portar als Pirineus, inclús de França, no? I es va reintroduir, jo, per les zones que em conec, aquí el Montnegre i el Corredor, que és la zona on estem nosaltres, tot és molt gran aquesta zona, i aquí es va reintroduir amb la idea, tot lligat, medi ambient amb els caçadors, de fer caça controlada. Doncs hi ha gent que paga molts diners per anar a matar aquests que tenen banyes. De quins anys m'estàs parlant, més o menys? Quan es va fer, més o menys, Ostres, jo era petit, o dècada? Això als anys 90 o així. 90, pot ser, sí, vale. Crec que inclús abans, als 80 o una cosa així. Van començar. I l'objectiu era per fer caça? O no era l'objectiu de conservació? Era introduir un animal que fa molts anys, segons diuen, n'hi havia hagut aquí, va desaparèixer, no em diguis el per què, però va desaparèixer. I es va voler reintroduir, tot lligat amb l'administració. O sigui, ells n'estaven completament d'acord, no? Però els exemplars els pagaven els caçadors, amb la idea de fer caça controlada. Va ser com una mena de negociació, per entendre'ns. Uns sortien beneficiats perquè anaven a fer una caça controlada i l'administració també sortia d'alguna manera beneficiada perquè ell volia reintroduir aquests animals. Llavors, el problema que ens hem trobat a la llarga, que aquests animals s'han reproduït molt bé, perquè, aquí és l'altra pregunta, quins depredadors té? No té depredadors, igual que el senglar. Doncs s'ha reproduït molt bé i s'ha escampat, no només aquí, sinó al Montseny, a tot arreu, que ara pràcticament a tot Catalunya n'hi ha. Aquí aquesta zona no n'hi havia. Es va reproduir per tota aquesta zona, però després de França cap a l'Empordà també n'hi ha. I van venir, també van entrar. Vull dir, ara pràcticament a tot Catalunya n'hi ha. Però això és perquè d'alguna manera es va descontrolar bueno, no sé si dir reintroducció o introducció, perquè no sé si entenc que hi havia hagut abans. No sé si sabria dir-te descontrolar, no? Perquè la idea era reintroduir. El que no se sabia, crec que no es va pensar en els efectes que podria tenir. Clar, els cabirots són molt macos, tot s'ha de dir. Però
també provoquen mals als camps. I es mengen els arbres petits quan neixen, es mengen l'ull. Clar, per un costat, són bons perquè baixa, o sigui, la sotavegetació del bosc en algunes zones va bé perquè la controlen, pels incendis i tot, m'entens? Sí, també netegen sotabosc, no? Correcte, però per les zones que hi ha camps sembrats, ells tiren cap als camps. Llavors als pagesos no els hi fa gràcia, perquè se'n mengen els sembrats, saps? És que és tota una cadena. Ja ho entenc. Però bueno, jo tampoc, ara ja vivim amb ells i ens hem acostumat amb ells, no? I quan fa falta anar a controlar, doncs hi anem, i quan no es pot, i ja està. Vull dir, això ho porta l'administració ara. Bueno, la imatge està, jo crec, aquesta mala imatge, està creada perquè no es coneix el fons, no?, dels caçadors, o sigui, se'ls desconeix. Jo crec que per aquí van les tiros. Clar, la gent veu el resultat final que poden ser animals morts, però el que tu me deies abans també, on parlàvem abans, tu creus que al caçador li interessa exterminar tots els animals? Què farà llavors? No ens interessa a nosaltres això. Ens interessa gestionar-ho, que n'hi hagi, val? I que no provoquin mals i que hi hagi un cert equilibri. Això és el que ens interessa a nosaltres. I tot va lligat. Si hi ha animals... A vegades, si no hi ha uns animals, no hi ha els altres. No sé si m'explico. Tot va lligat. Sí, per un equilibri. I en aquest equilibri, el caçador, almenys actualment, està tenint un rol, com hem vist, no? Sí. Clar, si sempre des de petit t'ensenyen, entre cometes, o veus, no?, que el caçador sempre és matar, assassí, doncs arriba un moment que què pensa la gent? Tothom pensa igual, no? Però no veu el que hi ha darrere, saps? No perquè sigui caçador, quan veig un animal ja tinc ganes de matar-lo, no. Això no. No, Ens agrada també veure'ls a córrer, o quan crien, o en el seu temps de veda, no? I és que, a més, darrere de tot això, econòmicament, hi ha molts diners en joc, també. Clar, impostos paguem moltíssim. El caçador paga moltes, que si la llicència, el permís d'armes, el valor que pot tenir una escopeta, que si les emissores. Ara m'allargaria molt, els gossos, manteniment de gossos, veterinari, gestionar-lo dels camps. És molt complexa, en aquest sentit, no? Però econòmicament hi ha molta gent que viu indirectament d'això. Conclusions. Nosaltres estem aquí, nosaltres formem part del medi ambient, també. Hem arribat aquí, sí. Ens hem introduït en el seu hàbitat. Tots hem de conviure junts, no? Però nosaltres som els que ho hem alterat. Si ho hem alterat, també hem de buscar solucions nosaltres. És així de dràstic, però és que la vida és així. Per això estem.